El punt TIC del Consell Comarcal de l'Alta Ribagorça disposa des de fa un temps d'una impressora 3D. Aquest material, i altre vinculat a les noves tecnologies, fa que s'hagi creat una estreta col·laboració entre el Consell i l'Institut del Pont de Suert. Fins i tot, un alumne ha centrat el seu treball de recerca en analitzar, dissenyar i imprimir pròtesis en 3D, i ara ja hi ha dos alumnes més, en aquest cas d'ESO, l'Aleix i el Màxim, que treballen en un projecte amb la impressora. I estem participant dins de l'Institut del Pont de Suert al concurs Cansat. Em tracta de fer un cansat, el qual és un minisatèl·lit dins del tamany d'una llauna, d'un refresc, en la qual hem d'afegir diferents mòduls, com el mòdul de temperatura, el mòdul de pressió i altres de més, i també una missió secundària que nosaltres hem elegit una estabilització, és a dir, el cansat a l'aire s'estabilitza ell sol. Aquest concurs es fa a nivell de Catalunya, després passem, òbviament si ens classifiquem, passem al nivell d'Espanya i d'Espanya passem al nivell europeu. És una proposta que va iniciar l'ESA, l'Agència Espacial Europea, i s'ha portat als instituts i altres educacions per tal d'ajudar els alumnes a la part més tecnològica. La impressora els ha evitat haver de fer servir una llauna convencional perquè l'han pogut recrear en plàstic. Aquesta impressora, un dron i material per tallers de robòtica es van aconseguir a través d'una línia de subvenció de polítiques digitals de la Generalitat. La idea és aproximar tota aquesta tecnologia a la població. La intenció de la màquina al final persegueix una mica o continua amb les accions que fem des del Consell a través del telecentre, que al final és apropar la tecnologia a la ciutadania. En un primer moment el que s'hi vol fer és donar a conèixer amb accions de divulgació informativa, però al darrere el que hi ha és un objectiu de que la gent disposi d'aquest servei igual que disposen del servei d'imprimir un full, en aquest cas imprimir un objecte en 3 dimensions. Precisament el dijous 31 de març ja està programat un taller d'impressió 3D. A més, ja fa temps que s'imparteixen tallers de robòtica.